Escolta, us vull fer una pregunta. Qui ha comprat ja la loteria de Nadal? Qui ha comprat números de Nadal? Aixequeu el braç, que es vegi. Qui no n'ha comprat fins ara? O sigui, per tant, és majoria la gent que, encara falta un mes pràcticament pel sorteig, però ja ha comprat números de loteria. Doncs bé, avui parlem amb la persona que més loteria ven a tot Espanya. Ha sigut un fenomen, no cal que us ho expliqui, un fenomen espectacular, el de la Bruixa d'Or. Coneixerem com s'ha gestat el fenomen de la Bruixa d'Or de Sort. I també parlarem amb ell d'una altra cosa, que vol ser el primer català, de fet serà el primer català que anirà a l'espai, viatjarà a l'espai. Avui és un plaer que passi pel club Xavier Gabriel. Benvingut al club, Xavier. Com estàs? A veure. Xavier, benvingut. Molt bé. Estem bé? Sí? Molt bé. Sempre que vinc aquí és com una mena a casa. Com una mena a casa. Una mena a casa. Ha vingut amb els deures fets perquè ell sabia que hi havia aquesta iniciativa i has portat un número. Sí, un número. Que és una responsabilitat forta, a veure quin portes, no?, de tots els que tens a casa teva. T'explico, serà el tercer premi. Sí. És el tercer premi? Sí, el primer i el segon ja els tenia adjudicats. Llavors he pensat que... Home, podies haver portat el primer, trobo, que per portar el tercer. Quan ens tocaria? A veure, amb un dècim? No, t'ho explico. A veure, si en vez de dius TV3 us diguéssiu TV1, us hauria portat el primer. De fet, sou la primera i us dieu TV3, doncs el tercer. Molt bé, molt bé. O sigui, TV3 porta la tercera. Tot va per la marató. Amb què acaba? Amb 24. Un número molt guapo. Mira, 12. Jo llegiria així, aquest número. 12 per 2, 24. Perfecte. No? És la manera moderna que es faran els cants a partir d'ara. Què es faran, què? La manera de cantar els números. Ah, la manera... No veig el nen de Senyor Aldefonso fotent-se aquest embolic. Va, escolta'm, doncs tu mateix... Però també sentim una música que és molt bonica, que és la nova cançó de la Bruixa d'Or per aquest hivern. Teniu cançó, també, Sí, cada hivern ara traiem una cançó. L'any passat vam començar amb una i ara traiem aquesta, que és també molt bonica, amb el rei del Silbido, que és un personatge que... El Curro Savoy? El Curro Savoy, exacte. Donde me silban voy. Doncs també. És veritat, com és broma, ho diu així, Escolta, tu mateix, m'agradaria que tu afegissis aquí en aquest plafó, el plafó que tenim buit de moment i que s'omplirà a partir de la setmana que ve, aquest número, I al costat, perquè quedi constància, el número de la Bruixa d'Or, aquest 12.224. Aquí hem afegit el del Xavier Grasset, el de Ripollet que ens han portat, i per tant li agraïm també a Xavier Gabriel, vine cap aquí, que hagi col·laborat amb aquesta iniciativa. Seu aquí, tot el sofà per tu, Xavier. Molt bé. Ens has portat el tercer número, per tant, el tercer acabarà amb 4. Això vol dir que amb quin número acabarà aquest any, la grossa? Amb 1. Amb 1? Una altra vegada, com l'any passat. Ho repetirem. És que ho diu amb un convenciment, no? Que clar, em sembla que és repel en comptes de Xavier Gabriel, no? No, en absolut, això no fotis, no. Jo crec que la pregunta me l'has fet molt decidida i llavors la resposta té que sigui la línia. Evidentment, tinc la sort de no sapíem què acabarà, però també la fortuna de vegades d'encertar-ho. Què et fa pensar que acabarà amb 1? O per què? O quin dia vas dir que acabarà amb 1? Bueno, doncs, en primer lloc, perquè seria repetir com l'any passat, i en segon lloc, perquè la gent, quan tothom vol el 7 i el 6 i el 5, doncs saps que no sortirà. El Xavier Gabriel acaba de publicar un llibre que es diu Les 13 claus de la sort, editat per Ara Llibres, on explica algunes històries al voltant de la sort, no? Aquest senyor té l'administració de loteria més famosa del món. És qui ven més números absolutament a tot arreu. I aquí explica algunes coses al voltant de la sort, com per exemple dius que la sort no existeix. No. Hi ha gent que s'ha sentit malament que ho digués, però és que realment la sort se la fa un. N'estic totalment convençut. I a partir d'allí un ha de treballar pel seu convenciment i d'aquesta manera sí que tindrà sort, i poso sempre la paraula sort entre cometes i surt moltes vegades al llibre, lògicament. Però tu ets un tio amb sort. No, amb bona sort. Quina diferència hi ha entre amb sort i bona sort? La bona sort te la treballes i la sort és la que teòricament et toca. Clar, aquest senyor, per exemple, una vegada vas dir 08036, un número, que això sona a districte postal, és un districte postal de Barcelona, no? 08036. Era l'únic amic que teníem aquelles dates a Barcelona i tenia aquest còdig postal. Tu tenies un amic a Barcelona? L'únic amic que tenies a Barcelona? Sí, parlo de fa 25 anys. Ara en tinc milers, afortunadament, però en aquell moment sí, era un.
I li vas demanar tu quin codi postal tens? No, el tenia a l'agenda. Sí. I llavors vaig demanar aquell número i dic, bueno, amb aquest número segur que cobreixo quasi tot Barcelona. En aquell moment no vaig fer càlculs de que n'hi havia 50 i pic de codis postals, clar. I afortunadament era una part molt bona de Barcelona. Bueno, totes són bones, però aquesta és tot l'Eixample, tota la part de Diagonal. I el millor va vindre quan va tocar. O sigui, a veure, un amic a Barcelona, codi postal 08036, i tu dius, compraré aquest número. Et quedes aquell número i es converteix en la grossa. Es converteix en la grossa. I reparteixes quants milions? 10.000 milions. 10.000 milions. Si això no és sort, no. Ja m'explicaràs què és això, perquè, escolta, jo puc tenir una amic a Barcelona que tingui el codi postal 08003, i què? Tota la sort te l'has de treballar. En aquest cas és cuidar aquell amic, mantindre'l, tindre la direcció, tindre la idea, buscar el número, esperar que te'l donin, tornar a insistir, i més quan parlem de... A veure, permetem que avui jo tinc amics al públic. A veure, Rosa, quin codi postal és Ripollet? 08291. Mira! Molt bé, molt bé. 08291. Fantàstic. Però jo diria que és un número que no m'agrada, 08291, perquè és un número molt baix. Els números baixos no surten. Doncs l'any passat l'únic baix va ser la grossa. Però és que la gent... Estadísticament surten més els números baixos, però la gent vol el 25.639 i això és un error. Clar, a la gent no li agraden els números baixos, no? Quan venen a casa teva encara trien números? O ja, evidentment, no es deixen triar? Jo crec que tenim la sort que quan passen la porta es converteixen en nens, els clients. Entren en un món d'il·lusió i a partir d'allí els hi donis el que els hi donis els agrada. És veritat que has obert... Perdona, i és una sort perquè si no els cuers és que no els podríem acabar de despatxar mai si comencessin a triar, no? És veritat que has obert la web ara en xinès, també? Sí. Què passa, que tens molts xinos que comprin loteria? No, el que tinc moltes ganes de que qualsevol col·lectiu que resideixi a Espanya, si senti espanyol, que estigui empadronat aquí, tingui la possibilitat de fer-ho. Llavors, l'haver sigut els primers, d'entrada, com a màrqueting, ha sigut fantàstic. Però és que, a més, ha sigut un agraïment per part dels xinos total i són 114.000 clients nous que tenim. Imagina't. Em diuen que el 08291, per si us ho voleu apuntar, es ven a l'Ekeitio, a Biscaia. Per si voleu fer cua a l'administració de l'Ekeitio, a Biscaia es ven aquest 08291, que és el codi postal de Ripollet, almenys un dels codis postals que hi ha a Ripollet. Quina és la vegada que has vist una persona gastar-se més calés amb loteria? Bueno, la loteria no és un joc que crea ludopatia, perquè és un joc que has d'esperar. Qualsevol joc que esperes no és un problema. Si no fos així, hauria canviat de feina. Em faig moltes a la vegada, per tant, no m'hauria costat massa canviar. Per tant, no estàs fomentant la ludopatia, En absolut. La loteria, qualsevol joc passiu, no crea ludopatia. O sigui, un joc que tu hagis d'esperar, un joc passiu, no crea ludopatia. Crea ludopatia, per exemple, jugar a una màquina. Tot el que et dona el premi al moment crea ludopatia. Llavors, soc totalment partidari de que això es controli i molt, i si mai detectés que algú, malgrat tot, jugués més al compte, és que buscaria els mitjans per evitar-ho. Feta aquesta precisió, no em vols contestar? Qui has vist jugar-se més calés a la loteria? Que arribi allà algú i digui, escolta, és que avui tot el número que ell avui... No, perquè ja no surt del client. Pensa que tenim 10 milions de clients i el que més et demana un número de cada o les 100 terminacions. Les 100 terminacions se les juguen entre diversos amics. Per tant, l'únic que pot passar és que aquells amics, en vez d'estar jugant 10, 15, 20, 30.000 pessetes, en juguin 50. Però 50.000 pessetes a l'any no és ludopatia.